Jo soc de Llagostera, m'explicaré una mica en aquest sentit, potser en un sentit una mica més històric, perquè bé, la història de l'abocador de Solius és un bon exemple de com s'ha gestionat els residus al nostre país les últimes dècades. No és un cas únic ni molt menys. Amb una falta clara de planificació, opacitat i enriquiment privat, i sobretot amb una greu negligència en relació amb l'entorn natural. Des del seu origen com a abocador incontrolat, després que 2 municipis de la costa en compressin els terrenys, fins al seu tancament precipitat recent per sentències judicials, l'abocador de Solius ha afectat greument un entorn natural especialment sensible. La capçalera del riu Ridaura, el massís de Cadiretes Ardenya. I destaca per una molt mala gestió. En aquest sentit, cal recordar que el tancament és fruit d'irregularitats greus i sostingudes, com la gestió sense concurs per part de l'empresa GBI Serveis, l'ampliació sense permís i afectants d'una PEIN, o la contaminació acreditada i sostinguda per abocament de lixiviats per sobre del permès. Tot això amb la participació, fins i tot el lideratge, com comentava el senyor Motes, de l'Agència de Residus, que compta amb el 50% del consorci responsable. Volem recordar, a més, les veus veïnals que històricament també han denunciat i han reivindicat el tancament d'aquest complex, encapçalades per Salvem Solius. Davant de tot això i de la clara necessitat d'una nova política de residus, des de la seva reducció i augment importantíssim de la selecció fins a la correcta gestió del rebuig final, que sempre n'hi continuarà havent, pensem que calen canvis radicals, i això comença perquè el govern se'n responsabilitzi i planifiqui a llarg termini d'acord amb el territori. És per tot això que agraïm especialment la iniciativa d'aquesta moció al grup del PSC, així com la unanimitat final, perquè destaca 2 elements que considerem clau. La necessitat de desencallar d'una vegada la nova llei de residus catalana i l'exemplaritat en la solució dels problemes que heretem. En aquest sentit, assumir els costos per la gestió de Solius, també com comentava el senyor Motes, tant del tancament però també del posttancament, que també ho volem entendre així, i agraïm l'aclariment perquè en el redactat final no hi consta, és clarament una mesura necessària i exemplar en què el govern pot demostrar que el territori, si assumeix una infraestructura com aquesta, totalment necessària, però que alhora ningú vol, i és un fet perfectament constatat, i d'aquí molts dels problemes actuals, el territori que ho assumeix després no quedarà sol, sinó al contrari. En realitat, fins i tot hauria de tenir contrapartides. En aquest sentit, i només per posar l'accent en aquesta qüestió de la postclausura, del posttancament, estem parlant d'uns 30 anys amb un cost aproximat, estimat, de 30 milions. Llavors, és evident que és una infraestructura que ha donat servei a moltíssims municipis, diria que a prop d'una vintena. Llavors, no té cap sentit que això ho hagin d'acabar assumint, també tenint en compte tot l'historial i el context de la gestió de residus a nivell nacional, que això ho haguessin d'acabar pagant 5 municipis. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Casas. Senyora Mònica Alcalà, en nom del Govern.